al darrere de tota aquesta història hi ha la Cobla Ciutat de Girona, com també deia vaja, vull dir, una mica hem esmentat, em sembla. Bé, la Cobla Ciutat de Girona són una cobla professional que treballa moltíssim, una de les que més treballa de Catalunya, però que també troba temps per fer aquesta recerca importantíssima sobre el patrimoni musical i que troba les estones com per fer assajos i com per buscar partitures i com per descobrir compositors, com deia molt bé ara Ferran, realment oblidats, que no hi són, o sigui, que no els trobes enlloc, però que hi són, i tant que hi són, no? I així amb aquests gairebé 7 o 8 anys de treballar doncs hem descobert figures, no sé, Francesc Perich, per exemple, un gran flautista a primers de segle que en la seva font de Perich, de la Rambla de Girona, feia reunions com els Quatre Gats aquí amb els intel·lectuals de la ciutat. Per tant, seguirem treballant i amb molt de gust, Cobla Ciutat de Girona, Associació Cultural Cedemoll, que tanto monta tanto, com deia el seu Fernando. Vaja, és igual, ja està, gràcies.